Miro per la finestra i veig flors i plantes com creixen lluminoses amb l'arribada de la primavera. Veig el suport, el bon dia i la bona nit, des de balcons, finestres i terrasses. Veig com la piuladissa de les caderneres guanya la batalla als motors del carrer. Veig passar la vida més a poc. Veig algú assegut al sofà mirant-se el melic. De sobte pensa, si tothom en té. Veig que un virus ens ha obligat a aïllar-nos dels altres per obrir-nos a nosaltres mateixes. Veig un confinament que ha de servir per obeir menys consignes i més consciències. Veig una autoritat que bloqueja cossos, però no bloqueja mercaderies. Veig que el col·lapse del sistema és, sobretot, una paràlisi relacional. Veig que a cop de por i multes intenten aturar-nos a les nostres cases, si és que hi ha cases d'algú. Veig gestos que fins ara eren imperceptibles, invisibles als nostres ulls. Veig nens avorrits, esvalotats, vivint un confinament dissenyat pels i per als adults. Perquè porta guants. Veig que hi haurà un dia que no podrem més, i llavors ho podrem tot. A la directa ens confinem, però no ens conformem. Periodisme de suport mutu.